2 nens de 3 anyets, vivien en una granja plena d'animals. Cada matí es posaven les botes de goma i sortien corrents cap al galliner per saludar a la gallina Carmeta, el porc Martí, la vaca Lola i el gos Ruc. Aquell dia, van trobar un ou molt gros i lluent al costat del paiar. «Mira, Max, aquest ou no és com els altres», va dir en Nil. «Potser és d'un dinosaure», va dir en Max, tot emocionat. En Nil i en Max van preguntar a tots els animals: «Carmeta, és teu aquest ou?» «No, no és meu», va dir la gallina. «Martí, tu l'has vist abans. Jo només menjo naps. Lola, pot ser teu?» «Jo només faig llet». Ningú sabia d'on havia sortit aquell ou. Van decidir fer-li un niu ben calent amb palla, flors i una bufanda del Nil. Durant 3 dies el van cuidar com si fos seu. Li cantaven cançons, li explicaven contes i li deien bona nit abans d'anar a dormir. Fins que... crac! L'ou es va començar a obrir. De dins l'ou va sortir un animaló esponjós, amb plomes de colors i un bec llarg. No era un pollet, ni un ànec, ni un ocell normal. Era un ocell màgic. «Ha nascut amb les nostres cançons», va dir en Max. L'ocellet els va mirar, va xiular una melodia i va començar a canviar de color segons com se sentia. Si està feliç, és groc. Si té gana, es torna taronja. Va riure en Nil. Un dia, el gos Ruc va bordar molt fort darrere seu i el colorins va canviar a un blau elèctric i va tremolar com una fulla. «Ara està espantat», va dir en Max, tot rient. Després, la gallina Carmeta li va robar una fruita del bec i colorins va explotar en un vermell intens i va començar a fer sons com una trompeta desafinada. «Està enfadat. Sembla una cassola bullint», va riure en Nil. Al cap d'un moment, el porc Martí va caure dins un bassal i tot li va esquitxar la cua. Colorins, que ho havia vist, es va posar rosa de riure i va començar a fer voltes com si ballés una sardana. «Té més colors que un cotxe de gelats», van dir els bessons. Des d'aquell dia, l'ocellet màgic va viure amb ells. El van anomenar Colorins. Tots els animals de la granja el van acceptar i ell sempre els ajudava amb la seva música de colors. I en Nil i en Max van aprendre que, a vegades, el més màgic neix quan tens cura d'allò que no entens. Camina